Parlem molt dels avantatges de construir en fusta, sobretot de cara a l'usuari i la persona que hi ha de viure, però des del punt de vista arquitectònic, hi ha avantatges també en el fet de treballar projectes en fusta o és igual una cosa que l'altra? Igual no és, cada material és un món i es conèixer el bé. Vull dir que, amb algunes coses te'n vas amb seccions més grans, no tens ponts tèrmics, té avantatges i té inconvenients, tens un cert manteniment a les façanes més exposades, però tens una calidesa que altres materials no et donen. Cada material és un món i la combinació també és bona. En aquest cas, per exemple, sí que hem jugat molt amb la termoarcilla per tenir més inèrcia tèrmica. Era una casa que havíem de rigiditzar d'alguna manera, podíem ficar unes creus de Sant Andreu i hem optat per posar termoargila, que ens acaba resolguent els paraments aquests quadrats del nucli central i a més ens dona una rigidització de tot el conjunt i a més ens dona això una certa inèrcia tèrmica que la casa ens demana. Llavors, quins serien els elements pels quals tu li recomanaries a algú fer-se una casa de fusta? Quin tipus de client, de persona o d'entorn? Què és el principal argument que et faria pensar s'escau una casa de fusta en aquest cas? Jo crec que és un tema d'obrir més la ment, perquè aquí no hi estem acostumats i altres països hi treballen molt. Té molts avantatges, rapidesa d'execució, en quant a nivell climàtic i d'aïllaments, és fantàstic. Vull dir que té molts avantatges fer una casa de fusta i a nivell econòmic també. Venim d'un país que tot el que seria la fusta ha quedat com si fos una arquitectura de segones, i tenim una arquitectura preciosa feta de fusta i que fa centenars d'anys que ens estan aguantant bigues de masies que es fa molts anys i es tallaven a lluna vella del mes de febrer, que era quan s'havia de tallar la fusta aquella en concret i en sabíem molt de la fusta. Hem perdut aquesta tradició i jo penso que són bons anys per anar recuperant i anar tornant a entrar a la fusta.